No és frustrant per l'esquerra que en lloc d'acabar governant l'economia, els mercats acabin governant la política, com sembla en aquesta crisi? Doncs aquesta és una raó més per votar. Si el poble no podrà mai controlar determinats poders, els poders eclesiàstics o el poder judicial o jo què sé, els poders financers, resulta que la seva única possibilitat d'incidir, i d'incidir-hi des de la perspectiva de que les persones són les que finalment hem de marcar les pautes de comportament del conjunt dels governs, és a través de la participació en les eleccions, de l'acció directa dels governs, perquè són aquests governs els que poden posar normes que regulin el funcionament d'aquests altres poders, als quals el poble treballador i els autònoms i els petits comerciants no arribaran mai a tenir influència. Doncs, sumats, tots nosaltres, i podent legislar, som més potents que tots aquests altres poders. Però no creu que l'esquerra està una mica perduda en aquesta crisi o anorreada pels mercats? Pel que fa al Partit dels Socialistes de Catalunya, no. Pel que fa a algunes posicions de terceres vies que havien iniciat en el seu moment, Blair, per exemple, a la Gran Bretanya o al Regne Unit, sí que s'ha mostrat difícil d'aplicació. Per tant, en aquests moments tornem a estar o en polítiques ultraliberals, que en Cameron seria avui el seu màxim exponent, o en polítiques socialdemòcrates que precisament en els països avançats amb molts serveis públics per tota la gent i amb molta qualitat i amb el principi d'igualtat d'oportunitats per tothom han fet que avancés el benestar de la generació actual a límits que mai les generacions passades havien tingut. I en aquesta disjuntiva on està el PSOE actual amb aquesta reforma laboral i amb altres retallades que hi ha hagut per intentar equilibrar el dèficit públic? Hem hagut de fer decisions impopulars, però això vol dir que els governs ho som per les verdes i per les madures, pels bons moments i pels mals moments. Aquest tema, en lloc de veure'l com un problema, s'ha de veure com una valentia. És a dir, si no s'haguessin fet reformes no hauríem pogut aguantar el temps necessari perquè la sortida de la crisi ens permeti arribar-hi amb tots els serveis públics que hem creat. Si no fem reformes, si continuem sense intentar contenir tant com sigui possible la despesa pública i intentar fer reformes en el nostre sistema, fem reformes per poder salvaguardar aquell patrimoni que és de tots, que són els serveis públics. Si no es fan reformes, després escoltes coses com aquestes que diu el Cameron de que 300.000 treballadors públics, que són metges i que són bombers, doncs hauran de prescindir d'ells. Em sembla que parlaven de 144.000 policies menys. És a dir, que després sí que se'n ressenteixen els serveis públics. Nosaltres hem fet reformes per poder garantir la continuïtat d'aquests serveis i això és una cosa que ho fem en nom de tot el poble i tot el poble que porta criatures a les escoles bressols o a les escoles de primària o de secundària o que té fills a la universitat. Per exemple, Cameron ha fet una cosa que sembla inofensiva però que és terrible, que ha dit que deixava de subvencionar l'accés a la universitat. Per tant, si nosaltres estem pagant en aquests moments uns 2.000 euros de matrícula per un any a la universitat, si es deixés de subvencionar s'haurien de pagar entre 10 i 12.000 euros per cada un dels fills. Les famílies amb pocs recursos que tinguessin 2 o 3 fills en edat universitària deixarien de poder anar a la universitat per raons econòmiques. Això no passa i nosaltres volem preservar aquest sistema que tothom té igualtat d'accés a la universitat i no pas el sistema que finalment acabarà apareixent en aquestes polítiques ultraliberals de les quals el Partit Popular i Convergència i Unió en són grans representants, que és... No, home, el Partit Popular en matèria de, diguem-ne, de drets personals és pitjor. En matèria de drets socials que tenen a veure amb comportaments econòmics, el model econòmic és molt similar al del Partit Popular i al de Convergència. Per tant, atenció, perquè quan diem això ens diuen aquest és el discurs de la por. No, no és el discurs de la por. És un discurs d'explicació de quines són les nostres prioritats. I les nostres prioritats és, li hem demanat als treballadors públics renúncies, perquè li hem rebaixat el sou. Aquesta és una cosa molt antipàtica. Li hem demanat a la població determinades renúncies, perquè en alguns casos, per exemple, a les rentes de més de 120.000 euros l'any se'ls ha pujat l'IRPF.
un punt, però escolti'm, aquests sacrificis són per mantenir el patrimoni de tots fins que arribi un altre bon temps, perquè les crisis, com sap tothom, perquè n'hem passat moltes, als anys 70 amb la crisi del petroli, als anys 80 vam patir una crisi terrible, als anys 90 després dels Jocs Olímpics, de totes ens n'hem refet, però ens n'hem de refer conservant el que hem creat entre tots, que són els serveis públics. Doncs moltes gràcies, Montserrat Tura, per haver-nos dedicat aquests minuts i, com diem a tothom, molta sort de cara al proper diumenge. Gràcies, i més que sort, el que volem són vots. Sisplau, voteu-nos com a garantia de progrés. Doncs nosaltres ho deixem aquí, tornem properament amb una altra entrevista en el nostre espai. Fins la propera.